Tot seguit tenim amb nosaltres la presentació del Pol Guixer. Guixer és soci a Origen Studio i Senior Project Manager per a projectes espacials a la Fundació I2K. En Pol ens farà la presentació del Pla Estratègic de New Space a Catalunya. Hola, soc en Pol Guixer, soc Project Manager del New Space a la Fundació I2Cat i primer que tot donar gràcies a l'organització per donar-me l'oportunitat de venir a presentar l'estratègia de New Space de la Generalitat i bé, tot seguit us explico com s'engloba l'estratègia de New Space i quines són les seves principals rames d'actuació. Per ficar una mica de context, el New Space s'engloba dins de lo que des de la Generalitat considerem que són les tecnologies digitals avançades, entre les que trobem Internet of Things, Big Data, ciberseguretat, fabricació additiva, intel·ligència artificial, 5G, etc. I entre aquestes es troba el New Space. I us podeu preguntar què és el New Space, no? Sempre s'ha sabut del sector espacial, però en els anys recents, els que portem al sector un temps ja fa bastants anys que es cou, però en els últims 4 o 5 anys és quan ha agafat més menció i més revolada i aquesta seria una bona definició del que és el New Space. És amb, diguéssim, costos que són ordres de magnitud inferiors i amb temps de producció i disseny que són també magnituds de ordres de magnitud inferiors, aconseguir missions que siguin capaces d'obtenir dades similars o d'aportar un valor similar que les missions que es consideren ara de All Space o Traditional Space. Per poder fer això, en comptes de treballar amb satèl·lits que són molt grans i els quals han de tenir uns requeriments de fiabilitat altíssims perquè han d'estar a l'espai durant molt temps per poder-los amortitzar, es treballa amb satèl·lits més petits on els requeriments de fiabilitat es baixen i, per tant, com que s'espera que la tecnologia en el que estan desenvolupats també es vagi millorant any rere any, no tenen les necessitats de tenir una vida útil molt llarga. Per tant, com que sortiran innovacions tecnològiques de forma ràpida, són satèl·lits que en principi poden estar menys temps, tenen un requeriment de vida més curt i el que s'intenta és que siguin més barats. Això permet testejar noves tecnologies, nous tipus d'aplicacions i al cap de la fi intentar aportar un valor a la societat que sigui igual o superior als que s'estava fent fins ara amb els satèl·lits del Traditional Space. Per què ara? Per què és aquest moment en què la Generalitat decideix presentar el pla estratègic, fer un pla estratègic, presentar-lo i ficar un finançament darrere? I és que fins fa, quan jo vaig començar a treballar a la indústria espacial, el New Space es començava a parlar dels CubeSats, que és el format principal del New Space, i es considerava que eren joguines, eines per simplement fer proves a nivell d'educació, eines simplement que serveien per fer prova d'alguna tecnologia molt arriscada que no es volia ni ficar amb algun satèl·lit gran. I el que sí que s'està veient en els últims 4 o 5 anys és que es poden realment aconseguir aplicacions útils i de valor utilitzant la tecnologia New Space. Com he dit, un dels estàndards principals del New Space és el format CubeSat, que és com el que podeu veure en aquesta fotografia aquí, que aquesta és la seva unitat base, que és un cub de 10x10x10. Segur que durant el congrés us en parlaran molt. I la idea és que amb un sol cub és difícil aconseguir aplicacions diguéssim que tinguin un valor alt, però aquest format es pot extendre a 6 unitats, 12 unitats, inclús 16 unitats, inclús s'està parlant de 24 unitats on ja tenim satèl·lits més grans, amb més superfície de plaques solars, per tant poden generar més energia i per tant poden fer més tasques durant més temps. Per tant ja comencen a ser satèl·lits amb aplicacions més crítiques i més útils també. L'impacte del New Space, les tecnologies espacials o les aplicacions espacials tenen un impacte molt gran i volem que sobretot estiguin al voltant des de l'estratègia. Volem que sobretot tinguin un impacte molt gran a tot el que són els objectius de sostenibilitat. Per tant, volem sobretot centrar-nos en aplicacions que permetin millorar
la sostenibilitat de la societat avui en dia i que siguin capaços que amb les dades que podem recollir a partir de l'espai, que es puguin generar a partir de l'espai, tinguin suficient informació per afrontar aquests reptes i millorar la sostenibilitat en diferents indústries. Al mateix temps, tot això es vol aconseguir a partir del que es diu que són iniciatives tractores. És a dir, que degut a aquest pla estratègic, el qual suposarà una inversió a partir d'uns pressupostos, suposarà una inversió en el desenvolupament i l'utilització d'aquestes tecnologies, el que es vol és potenciar que les empreses del territori siguin capaces de desenvolupar aquesta tecnologia, treballar-hi i, sobretot, poder-les utilitzar i poder-les dominar perquè a la llarga aquestes tecnologies també i aquest know-how es pugui exportar fora i també resoldre aquests problemes amb altres països o per altres diguéssim, administracions o altres iniciatives privades. A nivell d'aplicacions, el NEWS, l'espai, aquestes són aplicacions del sector espacial, en trobem diverses. Des de temes més de cartografia, temes més de comunicacions, més logística, investigació, defensa, smart cities, n'hi ha moltíssimes. En les que l'estratègia es vol centrar són principalment dos, les quals agrupen entre altres tecnologies, diguéssim, que nosaltres anomenem capacitadores o enablers. Les dues principals tecnologies en les que es vol, o les dues principals aplicacions en les que es vol invertir és en les de IoT i 5G i en les d'observació de la Terra. Per poder fer que aquestes tecnologies cada cop funcionin millor i siguin més punteres, també hi ha una sèrie d'altres tecnologies capacitadores en les quals també es voldrà invertir, com per exemple seria la recerca en la tecnologia que es diu Intersatellite Links, que és la connexió de links de comunicació entre satèl·lits propis, o bé la gestió de desenvolupar les eines de gestió per a ser capaços de mantenir i de gestionar les grans constel·lacions de satèl·lits que s'estan plantejant, entre altres tecnologies capacitadores. Per tant, perquè us quedeu amb la idea, les dues principals rames d'investigació que es portaran i en les que s'invertiran seran IoT dins de l'entorn 5G i tota la part d'observació de la Terra. A nivell per estructurar aquest pla estratègic es farà a partir d'aquesta cadena de valor, on tenim com a principals actors els centres de recerca, a partir dels quals s'articularà gran part dels pressupostos i de les iniciatives. A partir d'aquí, per al desenvolupament d'aplicacions i satèl·lits es parlarà amb empreses que tinguin la capacitat que estiguin desenvolupant plataformes i payloads. Lògicament és molt important tota la part de gestió de dades, per tant, aquí es fa també ús de ground stations i de mission control centers. Aquí tenim una de les sorts que tenim en el territori, que tenim, i just aquí prop de Lleida està l'estació del Montsec, la qual ha de ser un asset, un actiu molt important en aquest pla estratègic, i una de les coses que es vol fer és potenciar aquest actiu i dotar-lo de més capacitat per tal que sigui un punt clau per a la connexió de Catalunya amb els satèl·lits que es desenvolupin. També hi haurà tota la part d'operadors de satèl·lit. Llavors, una part bastant important és tot el tema de processament de dades. Això és una de les coses que estem ja iniciant en aquest pla, que és el desenvolupament d'una plataforma única per al processament de totes les dades d'espai, la qual permetrà en un inici, sobretot a les administracions, que seran els primers usuaris, a l'administració tenir accés a totes aquestes dades de forma unificada, i també s'està plantejant de poder-ho obrir al públic per a que, similar al que és el programa Copernicus de l'ESA, donar un accés lliure amb aquestes dades que generin amb els satèl·lits que es desenvolupin dins del pla estratègic. Al mateix temps seran clau els proveïdors de serveis, és a dir, gent que pugui, a partir d'aquestes dades, generar aplicacions i generar informació útil i vàlida per tal de que ja sigui l'administració o siguin altres empreses privades es puguin beneficiar, i al final tindrem molt en compte els usuaris finals.
aquests usuaris finals. Per nosaltres seran les administracions públiques, diferents departaments, ja sigui departament d'Interior, departament d'Agricultura, etc. Però no només aquests, sinó que també volem l'opinió del sector privat per veure com podem millorar tota aquesta cadena de valor. Des d'incentivar noves innovacions fins a poder-les provar en òrbita i validar de que realment funcionen. El motiu també per fer-ho, de presentar i d'executar aquest pla estratègic és que des de la Generalitat s'estava veient que som un territori que som, a nivell de talent, a nivell de formació, ho estem fent molt bé. Mostra d'això és que molta de la gent que es forma aquí va treballar fora i són professionals molt ben valorats. Jo mateix em vaig trobar en aquesta situació de que per poder treballar en el sector vaig haver de marxar, vaig anar a Anglaterra i per això, doncs, quan em van motivar a presentar-me aquest repte de poder portar i executar el pla estratègic em va semblar perfecte perquè un dels principals motius és poder generar indústria perquè molt del talent que nosaltres formem aquí es quedi aquí i generi valor aquí, fem projectes d'aquí però encara de cara a tot el món. I bueno, entre les associacions o sigui, aquí hi ha una sèrie d'empreses privades també, però bueno, tenim en compte també tot el tipus d'iniciatives com aquest congrés, des de Pera i des d'altres actius. Hem mencionat l'estació del Montsec, que la podeu veure aquí, que la podeu veure en aquesta imatge, que serà un actiu molt important, però també l'aeroport de Lleida-Guàrdia també es vol potenciar molt i es vol que sigui un dels actius claus d'aquest pla estratègic. Aquí explicaré els principals eixos d'actuació d'aquest pla estratègic. Tenim principalment 6 eixos, que són l'ecosistema, la part de recerca i innovació, l'eix de talent i societat, la part d'infraestructura i dades i la part de serveis. I finalment una part que és molt important, que és la d'un marc legal que ho englobi tot i que permeti que totes les activitats que es facin estiguin ben regulades. La part de l'ecosistema és justament una part molt important perquè al final el que ha de fer és aglutinar tots els actors del territori, totes les empreses, però no només empreses, sinó centres de recerca, grups d'estudiants, professionals, que estiguin en el territori, que vulguin formar part d'aquesta iniciativa i que tinguin valor a aportar. Per aquest motiu es formarà el que anomenem la Catalonia New Space Alliance, que serà la gent que aglutinarà totes aquestes activitats de l'ecosistema i de la qual aquests diferents membres que he mencionat en poden ser part i se'n podran beneficiar. També tenim actius que són molt importants dins de l'ecosistema, com està l'ESAVIC de Barcelona, que és una incubadora per a empreses del sector espacial, i també es vol fer una forta aposta per la internacionalització de Catalunya envers el New Space. Una altra iniciativa que es vol portar dins de l'eix d'ecosistema és la generació d'un laboratori que nosaltres anomenem el New Space Lab, que el que permetrà és aglutinar tots els diferents serveis de diferents institucions per a que empreses puguin desenvolupar la tecnologia diguéssim, de forma unificada sense haver de contactar amb diferents agents. És a dir, tots els assets i tots els actius que creiem que puguin ajudar a les empreses a desenvolupar la seva tecnologia d'espai, sigui tant en la part d'upstream, és a dir, tant en la part de fer satèl·lits com en la part de downstream, com en la part d'aplicacions, intentarem que tots aquests assets i tots aquests actius estiguin aglutinats sota la mateixa gestió per a que sigui molt més àgil accedir-hi. En la part de recerca, com he mencionat, nosaltres ho aglutinem en tres principals activitats. Una és tot el tema d'investigació en comunicacions, IoT i 5G. I després hi ha un altre gran tòpic que és el d'observació de la Terra. Això engloba tant des de
desenvolupament de nous satèl·lits, nous payloads a noves formes de processar dades, o inclús el que estem parlant és aplicar tècniques de edge computing en l'espai, és a dir, ara mateix el flux de dades d'un satèl·lit o de les dades d'un satèl·lit és que el satèl·lit recolleix les dades, aquestes dades es baixen a través d'una gran station i després es processen per tal d'extreure informació. Si es vol atacar problemes crítics en el temps, com podria ser la detecció d'incendis, és molt important que el satèl·lit en si mateix sigui capaç ja de, un cop fa una foto i pot identificar mitjançant processos d'intel·ligència artificial que hauria de poder executar a bord, ser capaç de llançar una alarma una potencial alarma per a que la zona que pugui estar afectada sigui estudiada amb més detall, sense haver d'esperar a que les dades s'hagin de baixar i s'hagin de processar posteriorment. I la tercera activitat de recerca que es vol fer és el que comentava abans, que són totes les activitats totes les activitats o totes les tecnologies que nosaltres anomenem capacitadores. Aquí aglutinaríem investigació amb links entre satèl·lits, intersatellite links, aglutinaríem totes les activitats de software per gestió de grans constel·lacions i altres tecnologies que siguin que permetin, diguéssim, millorar les plataformes de New Space, com serien nous materials, noves formes de generar energia o millores en la generació d'energia a través de millors plaques solars o nous mecanismes més fiables, tota aquesta línia que permeti, diguéssim, millorar les plataformes i els satèl·lits. En la part de talent i societat, el que es vol fer, en principal aquí es vol tenir dues activitats principals. Una és la de talent, es vol formar talent. Això principalment ja tenim molt bones universitats que ofereixen graus i màsters. El que es vol és també oferir petits cursos de formació per a professionals que ja estiguin també en altres sectors i que es puguin formar per entendre millor com les tecnologies de New Space els poden ajudar a resoldre problemes de la seva indústria. Al mateix temps també es vol iniciar un programa de captació de talent per tal de que talent estranger també pugui venir aquí, pugui formar-se i pugui fer recerca aquí, i formes perquè, és una de les parts molt importants, formes perquè el talent que es genera aquí o que es ve a formar aquí es pugui quedar aquí. I després hi ha una part que és la part de l'observatori, que el que pretén és captar feedback de la societat, o sigui, captar opinions de la societat i idees de la societat per generar aquest pont entre tot el que és la part de recerca, tot el que és la part d'investigació més d'enginyeria i més científica, connectar tot el que s'està fent a nivell de New Space, connectar-ho amb la societat per tenir aquest lligam i tenir aquest feedback amb coses que creuen que la societat s'està fent bé o que té una bona imatge, o amb coses que, per exemple, no se perceben bé, o noves idees que dins de la propi ecosistema no s'estan veient. Per tant, és aquest lligam entre l'ecosistema i la resta de la societat. Pel que fa a infraestructures, ja he mencionat abans el Catalonia New Space Lab, però que aquí també he mencionat el del Montsec i l'aeroport de Lleida Alguaire. El que es vol fer és tenir que molts d'aquests actius estiguin sota una mateixa gestió des d'un punt d'accés. És a dir, cadascun formarà part normalment aquests actius formen part d'altres instituts o altres organitzacions. La idea és que amb un sol punt de contacte tots aquests estiguin molt més ben coordinats i siguin molt més accessibles. L'altra gran part en la que es vol invertir és en la plataforma de gestió de dades. Tenir una sola plataforma única en la qual totes les dades de tots els satèl·lits, ja siguin els que es llancen des d'aquí o els que vulguin col·laborar amb el pla estratègic, puguin volcar les seves dades per tenir un sol punt d'accés. L'altra part molt important és l'adopció de serveis. Aquí el que es vol fer és que des del sector públic, és a dir, que els departaments de la Generalitat facin de propis clients de molts d'aquests serveis. D'aquesta forma creiem que
siguent el sector públic el que farà les proves pilot i pagarà per aquest desenvolupament, molt del risc i molt del desenvolupament, sigui capaç de financiar el desenvolupament de moltes d'aquestes aplicacions i així absorbir el risc que té desenvolupar aquest tipus de tecnologia. D'aquesta forma, és el que comentava abans, és generar aquest efecte tractor, és a dir, tot es farà de forma molt ben estudiada per a que aquestes inversions, al cap i a la fi, es puguin traduir en projectes que es puguin internacionalitzar i que al final puguin generar unes ventes en un sector privat i que al mateix temps també ajudi el sector públic. I finalment està la part de regulació. El que es vol és crear un marc regulatori que sigui adient pel sector espacial dins de les capacitats que es tenen des de la Generalitat, per tal de fer que tot el tema de llançament de missions i la part d'habilitació de tecnologia per espai sigui molt més fàcil i molt més ràpida. I això estaríem. Aquests són els temes, els que us he presentat són els principals eixos d'actuació del pla estratègic, i el que sí que us voldria ara és convidar-vos a un workshop que es farà el dia 15. He demanat que des de l'organització, suposo que us ficaran l'enllaç per poder-vos registrar, i simplement dir que és un workshop, és la segona edició d'un workshop que es va fer just al febrer d'aquest any, del 2020, i en aquest workshop, en aquesta nova edició, parlarem de com el New Space i les grans constel·lacions afectaran en les noves comunicacions del segle XXI. Així que, si us interessa el tema, tenim uns ponents, uns panelistes de molt nivell. Hi ha empreses de tots els continents i agents de tots els continents, o sigui que serà un esdeveniment molt internacional i on es treballaran on es donaran molts tipus d'opinions, així que serà molt interessant. Així que moltes gràcies i gràcies per la vostra atenció, i una vegada més donar les gràcies a l'organització per convidar-me i per organitzar aquest gran esdeveniment aquí a les Terres de Lleida.